Bon dia. Avui us faig aquest vídeo per explicar-vos una de les principals normes que tenim els advocats, que és bàsicament que no et pots equivocar. És una feina que no et pots equivocar. Si t'equivoques, cagada. Llavors, no sé si us he dit avui a la ràdio, a RAC1, que l'advocat aquest mediàtic, en Melero, que és un gran advocat penalista, doncs ha reconegut que ha comès un error amb un tema de l'Artur Mas, un error de tràmit que, bé, ha tingut conseqüències i, bueno, doncs l'advocat aquest, en Melero, doncs demanava perdó, cosa que està molt bé. I és que en aquesta feina no pots equivocar. Jo, de fet, avui quasi m'equivoco. Resulta que em va venir un client fa un mes amb una demanda per contestar i tens 20 dies hàbils per contestar aquesta demanda. Jo vaig apuntar el termini i em vaig equivocar. Per què em vaig equivocar? Perquè venia amb dues demandes, una de mesures provisionals i una del procediment principal de divorci. La diferència és que les mesures provisionals et citen per al judici i, en canvi, al procediment principal de divorci tens 20 dies per contestar. Què va passar? Que vaig apuntar al FINE en funció de quan havia rebut la demanda de mesures provisionals, que l'havia rebut el dia 26 de maig. Per tant, em finava d'aquí 3 dies la contestació a la demanda. Però aquí està l'error, perquè en realitat el FINE començava a comptar des de la demanda de divorci principal, que li havien notificat 3 dies abans. Per tant, el FINE era avui. Sort que ho he vist i ho he pogut solucionar, ja la tenia pràcticament acabada, l'he acabat pim-pam i ja està presentada i no m'he menjat el termini, però quasi la cago. Per tant, cuidado, molt de cuidado, no ens equivoquem, llegim-ho tot, que sempre us dic aquest consell, llegim-ho tot i prohibit equivocar-se. M'ha anat just. Salut.